tots van compartir el que per nosaltres significa el vapor de Rodis i com l'imaginem. Un espai gran, accessible, amb portes automàtiques, icones comunicatives grans, en pictogrames... Cal una altra mirada de les persones amb discapacitat intel·lectual, com a ciutadans de ple dret, però també com a membres protagonistes de la nostra comunitat. Inconformistes, també vol dir que les entitats hem d'imaginar nous models que defugin d'allò que hem estat fent durant anys. Creiem que ja ha passat el moment d'aquells centres d'atenció diurna tancats, de les grans residències, de les oportunitats laborals amb feines repetitives i sense valor afegit. Hem apostat fermament per revitalitzar el barri, per créixer cap endins i no cap enfora, per generar nous espais, noves dinàmiques, nous equipaments, per oferir també, i crec que és important destacar-ho, 800 habitatges, entre els quals destaquem especialment 160 habitatges de protecció pública. Per tant, estem amb aquest projecte transformant també el barri de Can Aurell, transformant la ciutat i, com no, doncs, posant aquesta primera pedra d'una nova etapa de Prodis.